El PSC ha tornat a guanyar les eleccions a Viladecans i molt probablement investirà com a alcalde l'actual batlle, Carles Ruiz. Els socialistes mantenen una àmplia majoria d'11 representants al consistori i tot i obtenir un percentatge dels vots molt similar a les darreres eleccions, perden un regidor. Ciutadans, amb Martín Barra al capdavant, se situa com a segona força i és el partit que més creix. Passa de no tenir cap representant al ple de l'Ajuntament a convertir-se en el principal partit de l'oposició. Esquerra Republicana també entra en força amb 3 actes després de perdre el seu únic regidor el 2011. L'equip de Bàrbara Lligades ha aconseguit prop d'un 10% dels vots. Un tant per cent molt similar és el que assoleix Iniciativa per Catalunya, liderada per José Luis Atienza i soci de govern fins ara del Partit Socialista, que cedeix un regidor. La candidatura del Partit Popular de Sergio García acusa l'entrada de Ciutadans i cau de la segona posició a la cinquena i es deixa pel camí 3 dels 5 regidors que tenia fins ara. Les dues plataformes ciutadanes també entren al consistori. Viladecans, si se puede, amb Purificació González com a cap de llista, serà present al ple amb 2 regidors. Per la seva banda, Guanyem Viladecans situa Eduardo Baruela en la darrera cadira del Saló de Plens. El gran derrotat és sense dubte Convergència i Unió, que perd els 4 regidors que va aconseguir el 2011 i no serà present al nou consistori. Per la seva banda, ni Plataforma per Catalunya ni UPyD assoleixen tampoc la quantitat de vots necessària per obtenir representació.